Buen día, family. Yeah. Què passa, com estàs? Benvingut o benvinguda a un nou vídeo del meu canal. Jo sóc el Vázquez, per si no ens coneixem. Mare meva, eh? Hi ha dies que costa més aixecar-se que jo què sé. He passat una calor aquesta nit. Vaig a esmorzar. Avui el dia està una mica estrany, eh? Una mica lleig. No m'agrada això. Ara espero que no em faci quedar malament. Felicitats, moltes felicitats. Quan vinc a Terrassa sento una mica com que vinc a la gran ciutat, no? És com que la gent condueix diferent. Ara mateix aquí en aquest carrer una moto ha pujat per la vorera per avançar un cotxe, una altra moto se m'ha posat aquí al costat. No sé, com que de locos, eh? Això per un costat. I per l'altra banda és que el tema plans varia completament al que estic acostumat. Jo estic acostumat a llevar-me, fer la meva rutina i després, doncs, ara últimament ensenyar-te alguna cosa. I sento que aquests vlogs d'últimament, d'aquests dies, doncs són diferents, més curts, amb menys qualitat i així, i la veritat és que ja estic dedicant també menys temps. Però primer de tot per un tema, que és un tema social, que és que vinc 4 dies i em ve de gust, doncs, estar a casa dels meus pares, amb la meva germana, amb els meus amics, visitant gent. Potser tinc com menys temps d'ensenyar-te coses, no? I l'altre és un tema de la llum, que és que de seguida es fa de nit i poc podem gravar, perquè, jo què sé, al final, doncs, mira, sí, ahir me'n vaig anar a ballar i a sopar, però no és tan interessant ensenyar-te com és el sopar o com és anar a ballar quan és tot fosc i no la meitat de les imatges queden borroses. Ara, quin és el plan? Doncs el mateix que cada dia, anar a aprendre alguna cosa, a gaudir de la gent i aquestes coses. Que moltes vegades em fa cosa, eh? I em sap greu no poder avisar a tothom de que vinc o poder fer una macro trobada o una macro cita amb tothom. Però és que saps allò de que la gent, no tothom és compatible amb tothom i que, bueno, un mateix també ha de prioritzar si vull estar a casa o no. I perquè de tant en tant també està guai, doncs, cuidar d'un mateix, dedicar-se una miqueta de temps i gaudir dels petits plaers aquests que tant ens agraden, com per exemple estirar-nos al sofà i mirar el sostre o estar escrolejant el mòbil durant 8 hores sense tenir el remordiment de que hauries d'estar fent alguna cosa, hauries d'estar gravant un vídeo i no ho estàs fent. Aquesta és la reflexió de la tarda.